Hola, bona tarda, Gemma. Doncs sí, en breus instants donarà inici a aquesta sessió plenària del mes d'octubre, que presenta un total de 5 punts i 4 proposicions en l'ordre del dia. Un dels punts destacats serà l'aprovació inicial de la creació del servei d'aparcament tancat de bicicletes Bici SPM. Aquest servei té l'objectiu de crear aparcaments tancats per a bicicletes per fomentar el seu ús i facilitar la connexió amb altres modes de transport. Actualment, l'Ajuntament disposa d'una aparcament tancat per a 40 bicicletes al costat de l'estació Santa Perpètua de Mogoda, Riera de Caldes, de la línia de Rodalies R8, amb la que s'inicia la prestació d'aquest servei. La corporació també té previst aprovar 4 proposicions, una sobre els intercanviadors a la R8, una altra a favor de l'assignació del 25% del pressupost autonòmic de salut a l'atenció primària, una altra d'adhesió al dia de les víctimes del cop d'estat i una altra en favor de la iniciativa legislativa popular del moviment de persones migrants. Abans de tot, l'alcaldessa donarà lectura a una declaració institucional de suport a les dones iranianes. Farem lectura de la declaració institucional de la Junta de Portaveus de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, de suport a les dones iranianes. El passat 13 de setembre de 2022, la jove kurda Mahsa Amini, de 22 anys, va ser detinguda per l'anomenada Policia de la Moralitat de la República Islàmica de l'Iran sota el pretext de portar incorrectament el vel. Amb la detenció, Amini va ser traslladada a una comissaria de policia per una suposada sessió de reeducació d'una hora de durada. Tanmateix, unes hores més tard, va ser ingressada a un hospital de Teheran després de patir una agressió física per part dels agents de policia, que es pot qualificar de brutalitat policial i fins i tot tortura. Mahsa Amini va morir a l'hospital el dia 16 de setembre a conseqüència d'un infart i un coma. El cas d'Amini ha provocat tot un conjunt de protestes i manifestacions ciutadanes per reivindicar els drets fonamentals de les dones, que són també drets humans. A l'Iran, no dur el vel pot significar l'empresonament i la pèrdua de la feina, ja que és obligatori des de la Revolució Islàmica el 1979. Tot i que les autoritats iranianes han ordenat una investigació sobre el que va passar a la comissaria on van traslladar Amini, les protestes ciutadanes han estat durament reprimides i actualment, i segons dades oficials, gairebé 20 persones han perdut la vida. A més, el govern iranià està aplicant la censura bloquejant la connexió d'internet per evitar que les protestes es continuïn estenent a través de les xarxes socials que han contribuït a difondre el cas d'Amini. De fet, el 25 de setembre les autoritats iranianes van detenir Niloufar Hamedi, la primera periodista a donar la notícia sobre la mort d'Amini, i actualment es troba retinguda a una presó juntament amb un altre periodista i un fotògraf. Arran de les protestes subsegüents, s'ha desfermat una cruel repressió que ja ha causat un nombre indeterminat de morts, que també condemnem. Independentment de les lleis d'un país, els drets humans i fonamentals han d'esdevenir preeminents en la condició ciutadana i en la vida social i col·lectiva. L'obligació de cobrir-se la cara total o parcial a l'Iran contradiu directament la Carta de les Nacions Unides de 1945, i el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics de 1966, que advoquen per la igualtat entre homes i dones, així com la Convenció sobre l'eliminació de totes les formes de discriminació contra les dones de Nacions Unides de 1979. L'Organització Amnistia Internacional ha sol·licitat una investigació criminal per la mort d'Amini i considera l'obligatorietat del vel com abusiva, degradant i discriminatòria per la dona. És per tot això que promovem la següent declaració institucional amb els següents acords. Primer, condemnar l'assassinat de la kurda Mahsa Amini a mans de la Policia de la Moral de l'Iran. Segon, condemnar qualsevol forma de tortura i molt especialment per motius derivats de l'extremisme religiós. Tercer,
condemnar l'empresonament de la periodista Niloufar Hamedi, així com la resta de periodistes empresonats per informar sobre la mort d'Amini, i n'exigeix l'alliberament, així com el respecte a la llibertat de premsa i d'informació. Quart, mostrar la seva solidaritat envers les dones iranianes, kurdes i perses, així com totes les dones que s'enfronten a qualsevol tipus de discriminació i amb els homes que comparteixen la seva lluita. Cinquè, considerar necessària una investigació exhaustiva i independent dels fets que han provocat la mort de Mahsa Amini i que es depurin les responsabilitats polítiques, civils i penals que se'n derivin. Sisè, condemnar qualsevol legislació que estableixi l'obligatorietat del vel, ja que atempta contra la llibertat de les dones a vestir i a viure com vulguin, així com a que es dissolgui la policia de la moral. Setè, demanar a les institucions europees i als estats membres de la Unió Europea que donin suport a la societat civil iraniana que lluita en favor de les llibertats i drets de les dones, per tal d'avançar cap a un Iran més democràtic i socialment just. Vuitè, demanar a les institucions europees i als estats membres de la Unió Europea que evitin legislar o desenvolupar polítiques sobre qualsevol aspecte de la indumentària de les dones, ja que atempta contra la llibertat de les dones a vestir i a viure com vulguin allà on siguin. Novè, lamenta la criminalització, l'assenyalament i la hipervigilància que dones d'arreu del món, també a Catalunya, han de patir per l'ús del vel i insta a les institucions públiques catalanes a revisar la legislació i el conjunt de polítiques públiques que puguin incórrer en aquesta persecució. Desè, així, condemna l'ús partidista, ideològic, racista i islamòfob que arreu se'n fa arran de l'assassinat de Mahsa Amini per validar discursos d'odi i discriminació. I onzè, comunicar la present declaració institucional als grups polítics del Congrés dels Diputats i del Parlament de Catalunya, així com les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis i Associació Catalana de Municipis. Santa Perpètua de Mogoda, 27 d'octubre del 2022. Molt bé, doncs, una vegada llegida aquesta declaració, passem a l'ordre del dia i el primer punt del caldia és l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària 8/2022. Alguna qüestió? Doncs donem l'acte per aprovada. El següent és donar compte de resolucions i decrets. Alguna qüestió respecte a aquest punt? Doncs passem a la comissió informativa de Presidència i Serveis Generals, amb un primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 29/2022. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Gràcies, senyora alcaldessa, regidores, regidors, membres de la mesa, veïns i veïnes de Santa Perpètua. Estem davant d'una modificació de pressupost, la número 29 de l'exercici, una modificació petita en quant a la quantitat, tant l'origen dels fons com l'aplicació dels nous fons són 59.500 euros. Vam explicar a la comissió informativa i ho fem també al plenari que aquesta modificació afecta en 20.000 euros a la necessitat de dotació per millorar el crèdit dels interessos dels préstecs que han servit i serveixen pel finançament de les inversions. El creixement de l'Euríbor ens afecta en aquest sentit. Així mateix que dotem amb un import de 2.000 euros més, necessitat del servei de seguretat que tenim extern a serveis socials, també 6.500 euros més per la consergeria de Can Bernades, de la CAM. Així mateix també per la dotació per atendre les factures d'enllumenat públic del Consorci de Can Filuà, el consorci que tenim compartit amb Incasol, l'Ajuntament Incasol, 19.000 euros i 12.000 euros per reforçar la dotació que ja hem fet en altres moments de millora i els edificis públics municipals. Disculpi. Paraules? No? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions?
La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya, les abstencions dels grups municipals, Republicà i Ciutadans. El següent punt és donar compte dels informes de fiscalització d'intervenció. Endavant. Sí, com és habitual, és donar compte dels informes de fiscalització, tant dels informes de fiscalització ordinària com els informes relatius a aquells expedients on hi hagi alguna sugerència, algun reparament en el procés d'emetre la resolució. Alguna qüestió? Doncs passem a la Comissió Informativa de Territori i Desenvolupament Local amb un únic punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació inicial de la creació del servei d'aparcament tancat de bicicletes Bici Santa Perpètua. Té la paraula la regidora. Endavant. Bona tarda. Aquest servei consisteix en una xarxa pública d'aparcaments per bicicletes en un recinte tancat, cobert, en control d'accés i situat a l'espai públic o en equipaments municipals dintre del nostre municipi. La capacitat de millorar la dimensió social de les ciutats i la seva situació ambiental depèn en gran mesura de la reorganització de la mobilitat i de l'assoliment de sistemes de mobilitat més eficients, menys contaminants, més saludables i que millorin les condicions ambientals. Amb aquesta visió, l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda impulsa un servei públic d'aparcament tancat de bicicletes anomenat Bici SPM per fomentar i facilitar a la ciutadania l'ús de la bicicleta com a palanca de transformació i desenvolupament d'una nova cultura energètica i de mobilitat del territori en concordança amb els referents de les polítiques públiques generals establertes en documents com el Pla de l'Energia i el Canvi Climàtic a Catalunya, el Pla Director de Mobilitat i el Pacte d'Alcaldes i Alcaldesses. És per tot això que l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda vol seguir impulsant l'ús de la bicicleta, oferint un servei públic d'aparcament tancat de bicicletes Bici SPM, exercint la competència pròpia per facilitar a la ciutadania l'accés a una mobilitat més sostenible, entenent que és l'interès públic per la millora mediambiental que persegueix. Aquest servei té l'objectiu de crear aparcaments tancats per bicicletes per fomentar l'ús del seu ús i facilitar la connexió amb altres modes de transport. Actualment, l'Ajuntament disposa d'un aparcament tancat per 40 bicicletes al costat de l'estació Santa Perpètua de Mogoda a Riera de Caldes de la línia R8 de Rodalies, amb el qual s'inicia la prestació d'aquest servei. Tots els aparcaments tancats per ús públic en el futur s'instal·lin al municipi, tant a la via pública com a equipaments municipals, quedaran integrats en aquest servei i subjectes al seu reglament. Alguna qüestió respecte a aquest punt? Té la paraula el senyor Pol Altaió. Endavant, regidor. Moltes gràcies. Bona tarda a tota la ciutadania que ens escolta i als regidors i regidores presents a la sala. Aprovarem el servei d'aparcament tancat de bicicletes de Santa Perpètua, creiem que és un pas endavant, però també reclamem una mica més d'ambició i volem deixar algunes reflexions perquè constin a l'acte d'aquest plenari i perquè tothom en sigui conscient. En primer lloc, la primera reflexió és que el reglament està redactat de manera que esperem, desitgem, que d'aquí ben poc s'hagi de canviar, perquè en el propi reglament consta que l'aparcament, l'únic que hi ha ara mateix, és el del costat de l'estació R8, però se'n fa referència explícita. Per tant, com que esperem que ben aviat n'hi hagi més, haurem de fer referència explícita a aquests altres més que hi hagin ben aviat, cosa que ens obligarà, sí o sí, a canviar el reglament de bones a primeres. I no només això, sinó que entenem que l'ideal seria un reglament amb una visió transversal de la bicicleta, on no només parléssim dels aparcaments tancats, sinó que poguéssim parlar de les xarxes de carrils bici o d'espais ciclables a Santa Perpètua, on poguéssim parlar dels espais destinats a la pràctica esportiva amb la bicicleta, on poguéssim parlar d'un futur servei de lloguer de bicicletes, per tant, una ordenança molt més àmplia de la que avui aprovem en aquest plenari. I no només per
per fer referència a la bicicleta, sinó per tenir en compte altres modes de transport, de mobilitat personal, que avui en dia sabem que són ben habituals en la nostra societat i que, per tant, caldria, ho creiem així des del nostre grup municipal, incloure en aquesta ordenança transversal més enllà només dels aparcaments tancats per bicicletes, que repetim, esperem que ben aviat siguin molts més que només aquest del costat de l'estació de l'R8. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Té la paraula la ponent. Bé, gràcies. A veure, no és una ordenança. El que estem aprovant avui no és una ordenança. És una alta d'un servei nou que oferim a la ciutadania. I el reglament és un reglament genèric que contempla els mòduls que ara tindrem en servei, com possibles ampliacions. Es fa menció que aquest és el primer, és el punt de partida. Per tant, que queda cobert en aquest reglament futures incorporacions d'altres espais que es puguin dedicar a aquest destí. Endavant, regidor. Sí, no, només per deixar clar que l'ambició la demanem en aquest futur reglament que inclogui tots aquests serveis i que entenem que hi ha d'haver aquest reglament transversal. Evidentment, avui fem l'aprovació d'aquest servei, ja hem dit que aprovem el servei, però entenem que avui era el dia també per reclamar aquesta visió transversal de l'ús de la bicicleta i de tots els vehicles de mobilitat personal que puguin incloure's en aquesta futura ordenança. Insisteixo que ha de tenir una visió molt més enllà, no només dels aparcaments tancats de bicicletes. Endavant, regidora, la senyora Olga Valenzuela. Gràcies, alcaldessa, bona tarda. No, jo només afegir que tot això que està demanant el senyor Altaió, que això està recollit a l'ordenança que aviat aprovarem de mobilitat, espero que si tot va rodat pel proper mes de novembre, i aquí ja parlem de bicicletes, de vehicles de mobilitat personal, els patinets i tot tipus de vehicles. Això estarà tot recollit amb la nova ordenança. Gràcies. Té la paraula el senyor Delino Macías. Endavant, regidor. Sí, gràcies. Només també per donar-li una mica d'explicació. No? Nosaltres avui el que fem és l'establiment d'un servei públic municipal. I el servei públic municipal en aquest moment té els elements que té i no té d'altres. No? I hem ajustat, per altra banda, l'estudi econòmic financer del servei públic municipal el que tenim en aquest moment. Com deia la regidora fa una estona, la petició que formulava el portaveu efectivament està recollida en la futura ordenança de mobilitat i ens congratulem que les forces polítiques majoritàries d'aquest Ajuntament tinguem un discurs comú en aquest sentit. Moltes gràcies. Jo penso, senyor Altaió, que coincidim totalment. Evidentment, ja ho han comentat els companys, l'objectiu que vostè ha plantejat amb aquest servei no acaba de quedar recollit. Més que tot, totes aquestes tramitacions, també, com ens ha comentat la regidora, és que hem de legalitzar concretament aquest espai. I això no vol dir que estem d'acord totalment, això no vol dir que després hàgim de tenir en compte aquesta visió més àmplia, perquè realment coincidim plenament i, de fet, s'ha estat treballant durant bastants mesos tot el que és l'ordenança que acaben de comentar els meus companys, per tal de que aquest aspecte que vostè acaba de comentar sigui molt més ampli i reguli altres mitjans de mobilitat que són bons per la ciutat i, a més, sostenibles. Sostenibles, però que també cal regular-los bé perquè alguns doncs, potser també se n'està fent una mica de mal ús i, per tant, ens hem de posar seriosos per tal de garantir també la seguretat de mobilitat de les persones. Per tant, coincidència al 100% i en el moment que tinguem la possibilitat de ben segur que ens asseurem i podrem veure doncs, aquesta ordenança. Molt bé, doncs moltes gràcies per les intervencions i passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat el punt per unanimitat. Passem a les proposicions i la primera proposició la presentem als grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, per promoure la constitució dels intercanviadors ferroviaris de Volpelleres, Hospital General i Barberà del Vallès i millorar la línia R8 entre Martorell i Granollers a proposta de l'associació Fem Vallès. El secretari ens farà la lectura dels acords.
Sí, acords. Primer, instar a ADIF, al Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana i a l'Oficina del Comissionat del Govern del Corredor Mediterrani a elaborar l'estudi informatiu necessari per a la implementació gradual d'infraestructures un cop desenvolupat el PEM 2026 d'ample estàndard en el tram del Vallès del Corredor Mediterrani, tram Castellbisbal-Mollet del Vallès. Segon, instar a Ferrocarrils de la Generalitat, ADIF i Renfe a arribar a un acord amb celeritat entre la construcció i gestió dels intercanviadors ferroviaris d'Hospital General i Volpelleres mitjançant la cessió dels intercanviadors a Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Tercer, instar també a ADIF i Renfe a desenvolupar els estudis i actuacions necessàries per a la implementació dels intercanviadors ferroviaris de Riu Sec, R8, R4 i Riera de Caldes, R8, R3, amb el bypass a Santa Perpètua de Mogoda, on ja funciona la nova estació Santa Perpètua de Mogoda, Riera de Caldes. Així mateix, impulsar la construcció de la línia orbital ferroviària que uneix les línies R8 i R4, que uneix Santa Perpètua de Mogoda i Sabadell. Quart, instar el Departament de Territori a millorar la freqüència de pas dels combois a la línia R8. Cinquè, trametre l'aprovació d'aquests acords al Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, al Departament de Territori de la Generalitat de Catalunya, a l'Autoritat Catalana, a l'Autoritat del Transport Metropolità de l'Àrea de Barcelona, a l'Oficina de Coordinació del Pla de Rodalies, a l'Administrador d'Infraestructures Ferroviàries ADIF, a Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, als Ajuntaments de Martorell, Castellbisbal, Cerdanyola del Vallès, Barberà del Vallès, Rubí, Mollet del Vallès, Montmeló i Granollers, i a l'Associació Fem Vallès, al Consell Comarcal del Vallès Occidental, al Consell Comarcal del Vallès Oriental, així com a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis i Associació Catalana de Municipis. I sisè, demanar l'adhesió a la present moció mitjançant acord de ple dels municipis amb estació a la línia R8, al Consell Comarcal del Vallès Oriental, al Consell Comarcal del Vallès Occidental i a la Universitat Autònoma de Barcelona. La següent proposició la presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà i Partit dels Socialistes, relacionada amb la iniciativa legislativa popular ILP del moviment Regularización Ya per una regularització extraordinària de persones migrants a l'Estat espanyol. Té la paraula el secretari. Primer, donar suport a la campanya de la iniciativa legislativa popular del moviment de persones migrants Regularización Ya per a la regularització extraordinària de persones migrants a l'Estat espanyol. Segon, donar suport al següent text articulat de la proposició de llei. Llei per la que s'estableix una regularització extraordinària per a persones estrangeres en situació administrativa irregular. Article únic. Modificació de la disposició transitòria primera de la Llei Orgànica 4/2000 d'11 de gener sobre drets i llibertats dels estrangers a Espanya i la seva integració social, amb la redacció següent. Disposició transitòria primera, regularització d'estrangers que es trobin a Espanya. El Govern, mitjançant Reial Decret, establirà en un termini de 6 mesos un procediment per la regularització dels estrangers que es trobin en territori de l'Estat espanyol abans del dia 1 de novembre de 2021. Tercer, traslladar els presents acords al moviment Regularización Ya a la presidència del Congrés dels Diputats, als grups parlamentaris del Congrés dels Diputats i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis sol·licitant que el facin extensible als ajuntaments convidant-los a sumar-se a la campanya. Moltes gràcies, secretari. Passem la proposició a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposició és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Municipal Republicà i el vot en contra del grup municipal de Ciutadans. La següent és la proposició que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, en relació del dia d'homenatge a les víctimes del cop d'estat militar, la guerra civil i la dictadura. Endavant, secretari. Primer, l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda s'adhereix a la commemoració anual del 31 d'octubre com a dia de record i homenatge a totes les víctimes del cop d'estat militar, la guerra civil i la dictadura. Segon, l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda durà a terme anualment, des d'aquest 2022, tots aquells actes, activitats o accions de difusió que estimi oportuns i siguin adients a les finalitats del 31 d'octubre com a dia de record i homenatge
a totes les víctimes del cop d'estat militar, la guerra civil i la dictadura. Tercer, comunicar als presents acords als grups parlamentaris del Congrés dels Diputats, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. I passem a la darrera, que és la proposició que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, a favor de l'assignació del 25% del pressupost autonòmic de salut a l'atenció primària, a proposta de les entitats promotores, Amnistia Internacional Catalunya, Medicus Mundi Mediterrània, Rebel·lió Atenció Primària, Fons Català de l'Atenció Primària, Marea Blanca Catalunya i Metges de Catalunya. Endavant, secretari. Primer, instar el Govern de la Generalitat de Catalunya a destinar el 25% del pressupost sanitari a l'atenció primària, tal com recomana l'OMS, i una vegada assolit, incrementar de forma progressiva els recursos materials i personals per donar resposta a les necessitats de la ciutadania i al seu accés al dret a la salut. Segon, instar el Govern de la Generalitat de Catalunya a garantir la transparència sobre quines despeses són incloses en el pressupost de l'atenció primària en els pressupostos anuals. I tercer, comunicar aquest acord municipal al president de la Generalitat de Catalunya, al Departament d'Economia i Hisenda, al Departament de Salut, a les entitats promotores de la iniciativa, Amnistia Internacional Catalunya, Medicus Mundi Mediterrània, Rebel·lió Atenció Primària, Fòrum Català de l'Atenció Primària, Marea Blanca Catalana i Metges de Catalunya, els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. I passem a pregs i preguntes. Paraules? Té la paraula el senyor Jordi Humbert. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Bon vespre a tothom. Bé, la meva intervenció és un prec que fem des del grup municipal en relació a totes les obres dels eixos cívics i comercials que s'estan realitzant en aquest moment. Dir per endavant que el nostre grup està totalment d'acord amb aquest tipus d'obres, amb aquestes especificacions i peatonalitzacions, però sí que voldríem fer un prec perquè des de l'Ajuntament creiem que hauríem de fer un esforç major d'informació a la ciutadania. Creiem que el tipus d'informació que s'ha fet ha sigut poca, molt genèrica, amb algunes informacions, amb algunes notícies, informacions a l'informatiu, amb cartes als veïns més afectats pels accessos de blocs i de pàrquings, però creiem el prec seria de si es pot fer un esforç per una informació més genèrica, menys genèrica, més específica, on s'acotin més bé on seran les intervencions, quines durades tindran, com es resoldran, quin resultat tindran, i també obertes es poden fer amb assemblees, obertes a la ciutadania, on la gent s'apropi. Sé que molts d'aquests carrers que s'estan intervenint ja estan molt avançats, però n'hi ha d'altres que encara s'han de començar. Em sembla que el carrer Pep Ventura, crec que també Creueta, carrer Sant Antoni, no sé si em vaig errat, però ja... Per tant, crec que encara es pot provar de fer accions d'aquest tipus per facilitar més informació a la ciutadania en aquests casos en què afecta les obres simultànies, no moltes obres que passen al mateix temps, afecten a la ciutadania. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Té la paraula el senyor Albert Bonàs. Moltes gràcies, alcaldessa. Bon vespre a tothom. Jo també avui faré un prec. El prec és, segons l'ordenança reguladora dels procediments d'intervenció administrativa urbanística municipal sobre l'ús del sòl i edificació, sol·licitem un informe d'idoneïtat documental tècnica de l'enginyer municipal de l'obertura de la nova activitat del centre cívic La Rambla. Mira, el passat 3 d'octubre sortia publicada una notícia a l'informatiu on el govern inaugurava o estrenava aquest nou equipament al centre cívic La Rambla, que s'ubicaria conjuntament amb el casal d'avis com a referència del barri del Centre Vila. A partir d'aquella notícia, nosaltres anem a escriure al regidor d'Urbanisme i Territori sol·licitant un informe tècnic de les condicions d'ús d'aquest nou equipament i, com sempre, agrair la rapidesa del regidor sempre amb la celeritat que ens respon. La resposta tècnica l'anem a obtenir el 18 d'octubre a la Comissió Informativa de Territori, on se'ns respon que no hi havia hagut un canvi d'ús de condicions d'aquesta nova apertura i, segons les normes urbanístiques,
segons un article, doncs, no calia aquest informe tècnic previ. Sol·licitem aquest informe per escrit i, evidentment, així se'ns fa arribar el dia 25 d'octubre. Però, miri, tot s'hagués acabat aquí si a l'endemà de la Comissió Informativa de Territori no sortís publicada una altra notícia que diu que una delegació municipal encapçalada per l'alcaldessa i el regidor de Cultura han visitat el centre cívic La Rambla, que des d'aquest mes d'octubre comparteix aquest espai al Casal d'Avis amb l'Associació de Gent Gran i Pensionistes Casal d'Avis. El regidor de Cultura ha avançat que es faran diverses actuacions per millorar l'accessibilitat a l'edifici, com ara la reparació de l'ascensor i la instal·lació d'una nova porta corredissa d'accés al centre cívic. A veure, qui ha decidit aquestes millores d'accessibilitat sense cap informe tècnic? Preguntem, eh? Miri, visitant aquesta nova instal·lació, detectem una altra anomalia, i és que en planta baixa hi ha tres accessos, un està bloquejat i els altres dos són d'apertura interior. Entenc jo que, segons la normativa de seguretat contra incendis, les apertures haurien de ser cap a l'exterior. Per això sol·licitem aquest informe. De totes maneres, que no funcioni un ascensor, ara ja funciona, resulta que ja està reparat, no és cap millora d'accessibilitat, ho diu la normativa. Si estiguéssim parlant d'una activitat privada d'ús públic, segons l'ordenament jurídic urbanístic, aquest ús no tindria llicència de permís d'apertura. Que no funcioni un ascensor és una obligació, segons la normativa. Que les portes siguin d'apertura a l'exterior és una obligació, també, segons la normativa. Segons codi tècnic, segons condicions de seguretat i segons condicions d'accessibilitat, tot això és d'obligat compliment. Per tant, sol·licitem aquest informe de l'enginyer municipal que ens digui si realment aquest edifici compleix amb la normativa vigent segons el codi tècnic i les condicions d'accessibilitat. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. I donem resposta al senyor Jordi Humbert i li passo la paraula al senyor Delino Macías. Endavant, regidor. Gràcies, senyora alcaldessa. Tot és millorable. Tota comunicació és millorable. És veritat. De tota manera, nosaltres, en l'equip que gestionem les inversions més directament, vam decidir de comú acord amb el conjunt dels responsables que faríem una informació el més directa possible, de mà a mà, amb les persones més afectades en les obres. Efectivament, en aquest sentit, aquest regidor signa una comunicació, que li puc llegir una, que fa referència al carrer Pau Claris. Però ho hem fet amb Martí Costa, ho estem fent amb Pep Ventura, ho hem fet amb Pau Claris, amb Pau Casals, i no li puc assegurar que ho haguéssim fet en Cristòfol Colom, perquè és una intervenció que ve donada, per altra banda, no la gestionem directament amb inversions, però sí que sé que s'han fet comunicacions i es manté de manera contínua la relació amb el veïnatge. És veritat, les obres es pateixen. Les obres es pateixen. Primer es pateixen i després, si a més estan ben fetes, es disfruten. També ho hem fet en Maria Fortuny, disculpi, aquest tros tan petit de carrer amb el que m'he intervingut de Rambla a Plaça Nova. També ho hem fet. I així mateix, a part de fer la informació directa a les bústies de les persones, no només la gent que té els aparcaments, no, a les bústies dels veïns, també a les bústies dels veïns, els que tenen aparcaments, en aquesta informació nosaltres diem que tenim una persona de contacte, que és la persona que és el tècnic d'obres que està més al carrer gestionant, treballant directament amb les empreses que treballen per l'Ajuntament, en aquest cas, i en aquest sentit, aquesta persona, el nostre tècnic, que ho diu a les comunicacions, José Naranjo, el seu telèfon,
i quan no, no és jornada habitual, a partir de les 6 de la tarda i els caps de setmana la policia. Hem tingut peticions de diferents veïnes i veïns, de ciutadans de la zona, hem anat directament físicament a parlar amb les persones, s'han atès, algunes coses efectivament no han pogut ser en el moment, s'han donat les solucions viables. No hem fet una assemblea amb els veïns. Té vostè raó, no hem fet una assemblea amb els veïns. Hem de tenir present que, desgraciadament, aquesta legislatura ha estat com ha estat. No cal que faci cap recordatori de la legislatura que hem tingut, perquè la ciutadania encara viu la part que vivim de la crisi sanitària i econòmica, i que les inversions les estem treballant, les estem fent, aquestes intervencions, perquè no les hem pogut programar, no les hem pogut realitzar en el 2020, que és quan teníem intenció de començar les inversions. Bueno, algunes sí que les estàvem fent des del 2020, però les de carrer no ha estat possible iniciar-se el 2020 i d'aquesta manera anar programant. Les hem fet des del 21, 22 i esperem que treballem diàriament, perquè a final d'aquest exercici estigui el gruix de les intervencions acabades. No? Jo estic content de com estem fent la tasca a les obres, però també aquesta és la setmana que ha concitat allò de la llei de Murphy. No? Hem tingut dos carrers importants tallats. Fins a aquest matí teníem Maria Fortuny, que pensàvem haver-lo obert el divendres de la setmana passada. Maria Fortuny, tu accedeixes des de Rambla a Plaça Nova, amb la qual cosa pots moure't en el que pots moure de la zona que no està més afectada. No el vam poder obrir, i li dic perquè és molt fàcil, és que les peces que s'havien de col·locar en la banda de Rambla, de la vorera de Rambla, el subministrador, que és un subministrador local, no faré publicitat, que és una empresa del municipi, no les havia pogut rebre i les ha rebut en aquesta setmana i s'ha fet la intervenció i aquest matí està obert. I jo crec que magnífic, perquè perfilem, com vostè veu, en aquesta intervenció perfilem la zona per on van els vehicles i queda perfilat. Demà a la tarda també aquest pas que de Rafael Casanovas, ara vindrem des de Plaça de la Vila a Avinguda de Barcelona o des d'Avinguda de Barcelona a Plaça de la Vila amb plataforma única. O sigui, a Rafael Casanovas el que hem fet és hem pujat al carrer per la plataforma única. I això, aquesta conjunció que ens ha obligat a tenir tancat 3-4 dies, aquestes dues, en aquest moment, artèries, efectivament, ha fet que sortissin queixes d'algun comerciant. Aquest regidor va atendre fa un parell de dies a un parell de comerciants que notaven l'afectació i els vam explicar en dos dies tindreu el tema, i també els companys d'inversions i qualsevol altra persona de l'Ajuntament atenem a les persones que puguin tenir alguna preocupació en aquest sentit. Però sí que li puc dir, li puc enviar les cartes, vull dir, és molt fàcil, però és que a més també li dic que la persona que porta les cartes als habitatges de la gent treballa al costat meu, no li hem donat a qualsevol que ho faci un contractat, no, ho fem físicament nosaltres, portem les cartes i li diem a les persones que, escolta'm, qualsevol cosa estem a la vostra disposició per trobar la millor solució. És veritat, hi ha diversos carrers alhora, i això és un patiment en aquest moment, però crec que hi ha una intervenció de ciutat molt important. Hi ha una intervenció de transformació del casc antic, del centre de la vila, molt important, i és una transformació que ens permetrà i que ens està permetent veure la forma d'entendre la ciutat d'una altra manera, d'una manera més a moda de les persones, i que crec que és aquesta proposta que ja deia el pacte de ciutat en el seu moment, i que en aquest sentit, encara que efectivament les intervencions s'estiguin fent en un temps rècord,
i afectin a veïns, crec que en un parell de mesos aquesta transformació no la patirem, sinó que la disfrutarem. Endavant, regidor. Sí, gràcies. No, només dir a les cartes a les que feia referència les he vist i a més és que me n'ha arribat una a mi i en tot cas, només insistir en el tema de la concreció si és possible, que sé que quan es fan obres és difícil la concreció, però per exemple, ara el regidor mateix ha dit, en un parell de mesos segurament veurem la transformació. La carta de la que faig referència parla de 5 mesos i segurament no seran 5 mesos, molt em temo que seran menys, no? Llavors, per això la concreció, si hi ha manera d'acotar més que el ciutadà no senti de m'estan donant un termini molt gran, no sé què passarà, em genera incertesa, sinó que un termini més acotat, o el primer mes l'afectació serà d'aquest tipus, a partir del segon i tercer mes ja es podrà transitar caminant, o ja es podrà, quan em referia a la concreció parlava d'això. Sí, sí, vostè parla de Pau Casals, imagino, que és el carrer... És que, clar, Pau Casals és un carrer molt gran, no? Efectivament, molt llarg. És així, no? És una realitat, no? I, efectivament, també ja veurà vostè la setmana vinent que a una part de Pau Casals ja pot transitar, ja es pot transitar, i que els cotxes també poden fer la cruïlla al carrer Montseny, per exemple. Em sembla que demà al dematí els cotxes ja podran fer la cruïlla a Pau Casals Montseny i estem intentant anar acabant obra i comencem a picar en una altra banda, no? I per anar a fer fases, de tal manera que no és obrir tot el carrer de cop i volta, sinó buscant la manera d'anar fent les fases que permetin que la ciutadania vagi ja fent servir el carrer una vegada darrere l'altra. Clar, està clar que Pau Casals és un carrer llarg, però estem complint terminis. Miri, no dic que en algun lloc no ens passarà, però estem complint terminis i estem anant per sota dels terminis. O sigui, en aquest sentit, ostres, anem bé. Els 5 mesos, esperem que no siguin 5 mesos, que seran menys. El pàrquing que vam fer aquí davant del parc municipal i l'Avinguda de Santiga els va fer en un mes menys del que estava previst. Vull dir, les intervencions s'estan fent des de l'Ajuntament, treballant colze a colze, tenim personal que està físicament intervenint, interactuant amb els responsables de les obres, aquest personal de l'Ajuntament, personal propi de l'Ajuntament, tècnics municipals, interactuant directament amb els responsables de les obres, i això també ens dona més confiança i també reforça aquesta possibilitat de que les intervencions es facin abans del que s'acabin abans del que està previst. O sigui, crec que donem tota la informació que podem donar, però sobretot el que fem és interactuar diàriament amb el personal de les diferents obres, i no és només les que tenim en aquesta zona, sinó que tenim obres repartides per tot el conjunt del municipi, des del carrer 1 fins a Santiga, sense anar més lluny. Una intervenció magnífica, la de Santiga, que espero que puguem disfrutar d'ella molt aviat. Regidor, té raó. Vostè ha rebut la de 5 mesos, ara que el regidor en tenia un altre que era de 3 mesos, quan en funció de la dificultat de l'obra, doncs el període és més llarg o més curt. Quin és el problema? Que una feina que haguéssim hagut de fer en 3 anys, doncs l'hem de fer en 9 o 10 mesos. I per tant, doncs, tot es complica. Vostè sap que la nostra pràctica habitual ha sigut consensuar-ho abans amb les associacions de veïns, amb grups fins i tot de veïns, amb associació de comerciants, ha sigut la nostra pràctica habitual, i en aquesta ocasió no ho hem pogut fer pel tema del temps, doncs tal i com ens hagués agradat, però sí que és cert que ens hem reunit amb totes les associacions de veïns. Hem fet una ronda amb totes les associacions de veïns on els hem explicat totes aquelles obres que es farien al barri.
Jo entenc que l'associació de veïns no arriba a tot el veïnat de tot el barri i, per tant, doncs, bueno, hi ha persones que potser no se n'han assabentat fins que els hi arriba una comunicació on la veritat és que queda molt ben explicitat, encara que el temps de l'obra, doncs, com deia el regidor, s'estan escurçant poc habitual els plaços d'obres fins al moment, i ojalà continuem amb aquesta dinàmica, però patim les molèsties. De fet, a les tanques que posem hi ha una luneta que diu disculpin les molèsties, perquè evidentment tota obra dona molèsties. Escurçat el temps de 3 anys a 9-10 mesos, demanem doncs, que ens disculpin les molèsties, ens hem reunit amb totes les associacions de veïns, malgrat ens hagués potser, si haguéssim tingut el temps pertinent, poguem-hi esplaiar una miqueta més. Bé, i aquesta és la situació. El company també ho ha comentat, eh? En lloc de fer tot una tirada, una obra, es fa per trossets, per intentar doncs, que quan un trosset està acabat ja es pugui començar a circular i, per tant, no dificulti tant la mobilitat al municipi. I la pluja ens està acompanyant, no ens va bé i ens queixem molt de la sequera, però, per altra banda, amb el tema d'obres, la veritat és que també ens està anant bé. I jo sí el que vull és felicitar el regidor responsable, el senyor Delino Macías, i tot el grup de persones, que malauradament no hi som tots, tenim una companya amb una malaltia doncs, que s'està allargant més del que voldríem, per sort tot va bé, però les persones que estan al costat del regidor, la veritat és que estan portant desenes d'obres amb un temps rècord i, per tant, doncs, agrair-los l'esforç que estan fent perquè les estan patint ells directament i reconeixem també doncs, que els veïns, poc o molt, també els afecta les obres. Esperem acabar-les el més aviat possible i que ens puguem moure amb tranquil·litat i disfrutar de les obres noves. Moltes gràcies, regidor. Li passo la paraula al senyor Jordi Navarro per tal de que contesti el senyor Albert Bonàs. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a totes i a tots. Pues jo, senyor Bonàs, m'he preparat uns apunts i li agraeixo que em faci aquesta pregunta, però sí que li començaré dient que celebro que després de 40 anys de que el casal esté obert es preocupi ara de l'obertura de les portes, no? I més tenint en compte que es va fer la reforma el 2010. I ara sí que li passaré una petita informació que m'he preparat perquè tothom estigui una mica pues, assabentat. No? L'edifici del casal de centre cívic de la Rambla es va posar en normativa mitjançant un projecte integral a l'any 2010 amb el govern d'Esquerra Republicana, Partit Socialista de Catalunya, Convergència i Unió i Plataforma. I ja era casal d'avis des del 1982. Aquell projecte integral va resoldre problemes d'accessibilitat, d'entrades, sortides, usos, punts a destinar, casals d'avis, allà va resoldre tots els temes i posar en serveis de l'edifici. És un edifici protegit del Pla Especial de Protecció del Patrimoni Arquitectònic i que és en aquest edifici. Les actuacions, restauració, han de trobar un equilibri en els edificis protegits, tenint el tracte singular durant els temps de fer els projectes tècnics, tant pel que fa a bombers, accessibilitat i funcionabilitat, etc. L'edifici té la capacitat que es deriva dels espais històrics. Els aforaments i els usos durant aquests 12 anys han permès fer activitat de tot tipus. Durant l'any del casal de savis ha anat pendent d'usuaris. Avui és un bon moment per reforçar aquest ús actual. Els canvis recents no alteren cap funcionalitat i no hi ha canvis des de l'origen. Els informes urbanístics diuen que inclou la recepció administrativa. Les reunions s'intensifiquen i no hi ha cap alteració. Tot el que els tècnics estan bé avui, estava bé fa 10 anys. El que pugui estar malament, de llavors, ho hem millorat. Hem reforçat baranes, instal·lacions, temes de manteniment. Estem treballant amb la millora de la fusteria.
aquestes portes que vostè pregunta són per l'eficiència energètica, que tenim que millorar. Li hem fet un informe, li farem tots els informes que vostè demani, però deixi de posar en qüestió la feina que es va fer dels tècnics de l'Ajuntament, els que van fer abans i els d'ara, perquè si no, al final deixaran de fer unes altres feines. Si té propostes diferents, defensi-les políticament i deixi treballar els tècnics que crec que és que fan el que toca. I sempre, sempre hem estat amb la seva disposició per parlar totes les coses que podíem. Li vam explicar a la comissió informativa i crec que li he fet un resum per explicar-li avui perquè ho tenia preparat perquè sabia que m'ho preguntaria. Gràcies. Senyor Bonàs. Tindrem l'informe d'idoneïtat tècnica de l'enginyer municipal? Això parlarem amb la directora i li contestarem. Senyor Bonàs, l'ascensor no funcionava, no funcionava. Es va espatllar com s'espatlla l'ascensor de casa o de l'Ajuntament o qualsevol. Mentre no va funcionar l'ascensor, doncs s'intentava que si hi havia alguna persona amb mobilitat reduïda no pugés a fer l'activitat a la sala que quedi independent de la resta de la casa. El casal de la Rambla, el centre cívic de la Rambla, està obert amb accessibilitat perquè ja fa anys que vam cobrir aquestes necessitats. Per tant, es pot entrar, és practicable i no té per què haver-hi cap tipus de problema. Hi ha la rampa per poder accedir a tots els espais per anar a fer les activitats. I és cert, es va espatllar i segur que se'ns tornarà a espatllar, com s'espatllen tots els ascensors, i no queda altre remei que cridar a la casa que el vingui a arreglar i una vegada funciona, pot ser que durant alguns dies alguna sala no puguem utilitzar perquè les persones que han d'accedir tinguin mobilitat reduïda i llavors se'ls buscarà un altre espai perquè mentre s'arregla, com s'ha fet ara, el poguessin fer servir. També hi ha unes portes que també, evidentment, ja fa molts anys que estem millorant aquest equipament i ho continuarem fent, i més ara, que hi haurà vida. Hi haurà vida perquè la veritat és que l'activitat d'aquest equipament era molt poqueta i ara la veritat és que estem molt contents. El president del casal de la gent gran, que continuen estant allà, està molt content perquè era un espai on hi anava molt poqueta gent i, en canvi, ara aquest equipament es mereix per la seva arquitectura, pels seus espais, que hi hagi activitat i n'hi puguem treure el màxim de profit. Doncs hi ha unes portes que seran automàtiques per entrar i per sortir, dobles portes perquè no s'escapi tant la calefacció com l'aire condicionat i, per tant, s'han fet moltíssimes adequacions, les continuarem fent i de ben segur que en un futur aniran sortint cosetes que les haurem d'anar arreglant. El que jo li dic de la reunió que no va ser cap inauguració, senzillament va ser una visita per veure que tot estigués en ordre, que tot funcionés i escoltar a les persones que l'utilitzen per si tenien algun suggeriment una vegada posat en marxa per tal que poguéssim fer-hi front. La majoria de persones s'estaven adaptant, perquè i més amb el col·lectiu de gent gran, quan hi ha uns hàbits creats i els hi canvies, costa una mica l'adaptació, però majoritàriament estaven contents, els espais s'adequaven a les necessitats que ells tenien i la veritat que no vam detectar cap tipus de problema, tot i que ells no ens ho diguessin. Amb el regidor, com vostè ha comentat, vam quedar de posar unes portes que s'obrissin, que es tanquessin, que fossin molt més accessibles per a la gent gran i algunes altres cosetes de millora d'aquest equipament. Per tant, el desig i l'objectiu d'aquest equip de govern és que aquest espai treure-li el màxim de rendiment, que tinguin el màxim de facilitat les persones que hi accedeixen i, evidentment, sempre pensant en la ciutadania que puguin utilitzar-lo i tenir aquesta vida activa com tenen majoritàriament les persones grans. Poca cosa més. Molt bé, doncs, regidor, regidores, públic que ens escolten tant a la sala com des de casa, moltes gràcies i s'aixeca el ple. Bona nit.
Doncs fins aquí aquesta sessió plenària del mes d'octubre, on la corporació local ha aprovat inicialment per unanimitat la creació del servei d'aparcament tancat de bicicletes Bici Santa Perpètua. Aquest servei té l'objectiu de crear aparcaments tancats per a bicicletes per fomentar el seu ús i facilitar la connexió amb altres modes de transport, segons ha informat la regidora de Mobilitat Neus García en el decurs d'aquesta sessió plenària. Actualment, l'Ajuntament disposa d'un aparcament tancat per a 40 bicicletes al costat de l'estació Santa Perpètua de Mogoda Riera de Caldes de la línia R8 de Rodalies, amb el que s'inicia aquesta prestació del servei. La regidora ha informat que tots els aparcaments tancats per a ús públic que en el futur s'instal·lin al municipi, tant a la via pública com a equipaments municipals, quedaran integrats en aquest servei. La corporació també ha aprovat 4 proposicions, una d'elles fa referència a la reclamació de la construcció dels intercanviadors ferroviaris de Bullpellera, Hospital General i Barberà del Vallès, el bypass a Santa Perpètua i millorar la línia R8 entre Martorell i Granollers, a proposta de l'associació Fem Vallès. Els intercanviadors a les estacions de Sant Cugat permetrien connectar la línia R8 de Rodalies amb les línies de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, i a Barberà la R8 enllaçaria amb la línia R4 i a Santa Perpètua es connectarien les línies R8 i R3. La proposició també insta Ferrocarrils de la Generalitat, Adif i Renfe a arribar a un acord amb celeritat entorn la construcció i gestió dels intercanviadors ferroviaris d'Hospital General i Bullpelleres. També el ple de la corporació ha aprovat per unanimitat una proposició que insta el govern de la Generalitat de Catalunya a destinar el 25% del pressupost sanitari a l'atenció primària, tal com recomana l'Organització Mundial de la Salut. La proposta demana que una vegada assolit aquest percentatge s'incrementi de forma progressiva els recursos materials i personals per donar resposta a les necessitats de la ciutadania en el seu accés al dret a la salut. L'acord s'ha aprovat a petició de les entitats professionals promotores de la iniciativa: Amnistia Internacional Catalunya, Medicus Mundi, Rebel·lió Atenció Primària, Fòrum Català de l'Atenció Primària, Marea Blanca Catalunya i Metges de Catalunya. També s'ha aprovat per unanimitat que l'adhesió de l'Ajuntament de Santa Perpètua a la commemoració anual del 31 d'octubre com a dia de record i homenatge a totes les víctimes del cop d'estat militar, la guerra civil i la dictadura. El consistori durà a terme anualment, des d'aquest mateix any 2022, tots aquells actes, activitats o accions de difusió del 31 d'octubre com a dia de record i homenatge a totes les víctimes del cop d'estat militar, la guerra civil i la dictadura. I la corporació també ha aprovat, en aquest cas amb els vots favorables de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes i Grup Republicà, una proposició que dona suport a la campanya de la iniciativa legislativa popular del moviment de persones migrants Regularització Ja, per una regularització extraordinària de persones migrants a l'estat espanyol. El ple també dona suport a que la proposició d'ahir reculli que el govern mitjançant reial decret establirà en un termini de 6 mesos un procediment per la regularització dels estrangers que es trobin en territori de l'estat espanyol abans del dia 1 de novembre de 2021. I per últim, en l'inici d'aquesta sessió plenària, l'alcaldessa de Santa Perpètua ha donat lectura a una declaració institucional de la Junta de Portaveus de suport a les dones iranianes que condemna l'assassinat de la kurda Mahsa Amini a mans de la policia de la moral de l'Iran. La declaració també condemna qualsevol forma de tortura i molt especialment per motius derivats de l'extremisme religiós i l'empresonament de la periodista Niloufar Hamedi, així com de la resta de periodistes empresonats per informar sobre la mort d'Amini, i n'exigeix l'alliberament, així com el respecte a la llibertat de premsa i informació. Demà, en els informatius de Ràdio Santa Perpètua, tindran més informació del que ha ocorregut en aquesta sessió plenària ordinària del mes d'octubre. És tot, tornem la connexió als nostres estudis centrals. Molt bona nit.